L'escultor Soriano Montagut tenia certa debilitat per les maternitats. Les seves escultures destacaven per la sobrietat de les línies, la simplicitat de les formes i els volums generosos, un estil molt personal i mai supeditat a les modes i les estratègies comercials. Ara, bona part del seu fons anirà a parar al Centre d'Art Lopati d'Amposta, i és que la família de l'escultor ha cedit en dipòsit a l'Ajuntament 62 de les seues escultures. Mon pare té tots els arreglaments a les Terres de l'Ebre, tant a Amposta com a Tortosa com a Santa Bàrbara. Amposta va ser sempre el seu cor, això podeu estar ben segurs. Per a nosaltres és una satisfacció que l'obra que ell va fer amb el pensament col·locat al seu poble, doncs estigui finalment al seu poble. L'Ajuntament ens comprometem evidentment a tenir la tutela, la cautela, la protecció d'aquestes obres i també a fer difusió de l'obra de l'artista Ampostí, jo crec que per excel·lència. El fons d'escultures es guardarà al Centre d'Art Lopati amb la possibilitat d'exhibir-lo en futures exposicions. A més, l'Ajuntament també s'ha compromès a fer una còpia en bronze del relleu que presideix l'escalinata principal de la Casa Consistorial, on s'hi pot veure el retrat de l'escriptor Sebastià Joan Arbó, amic personal de Soriano Montagut, amb una garba de rosa a les mans.